L'estil de parròquia no és com aquí, que aquí més aviat és, diríem, la parròquia i és el treball a la parròquia amb tot el que són també moviments i la sacramentalització i tot això, i allà el treball és molt també de cap en fora, més que no pas de cap en dintre, en el sentit de que són moltes comunitats que has d'atendre, animar, visitar, de manera que sí, hi ha l'església mare que està a la ciutat, però després el treball potser més fort és de cara a fora. Després el tipus de gent també és diferent, sobretot allà on som nosaltres, perquè fa uns 30-35 anys no hi havia ningú, allà era tot selva, i va ser aquesta migració interna del Brasil. O sigui, no tenim gent emigrant de Bolívia, almenys allà on som nosaltres, de Bolívia o d'altres llocs que venen, no, allà tots són descendents d'emigrants d'aquí a Europa, sobretot. Sobretot d'italians n'hi ha molts, alemanys, polonesos, i aquests són els descendents, fills o nets d'aquells que van venir amb motiu de la Primera Guerra Mundial, que hi va haver-hi una gran desbandada, i sobretot molts italians, amb un pacte que hi havia entre el govern i Itàlia. Un pacte que després va acabar i van deixar la gent abandonada allà a la seva sort, sense res. Comparant aquí és, per exemple, sectors en què les parròquies ja no tenen capellà, i perquè hi ha un capellà que té 4, 5, 6 parròquies, i per ells és un món perquè, esclar, han d'anar d'un lloc cap a un altre. Si ells diuen que tenen 5 o 6 parròquies, nosaltres allà en tenim 54, que serien les minicomunitats. L'únic que hi ha una cosa, que és que allà els laics, ells treballen molt. Aquí esperen que sigui del capellà. Això d'una trobada o fer una missa, un culte, sense el capellà és inconcebible o gairebé és una cosa... Allà és lo normal. Però ells, amb la poca cultura que tenen, ells s'ho munten tot. De manera que, diríem, aquí és un treball més centrat dintre del que és la mateixa parròquia, esplais i tot això. Nosaltres també, però aquest treball centrat és que la gent que ve de les comunitats han de rebre aquesta formació per després fer-ho allà. I, per exemple, batejos. Nosaltres fem els batejos, però qui prepara els pares i padrins de cada comunitat? Nosaltres preparem uns líders i ells reuneixen les famílies, fan les xerrades i tot això. I així mateix la catequesi i tot el que hi ha. De manera que és un treball molt diferent, no tan centrat en el que és el seu àmbit, i un àmbit geogràfic molt reduït, perquè, esclar, aquí, sí, jo tinc 6 pobles, ni un que està a 6 quilòmetres. Bé, allà en tenim a 30-40, jo recordo quan estava a Memòria, un estava gairebé a 100 quilòmetres i amb unes condicions i tot això molt diferents del que és aquí. Quan ells van arribar, es van fer una mena de guetos, com ara actualment ja no sé, a Eivissa o allò de que vas i veus que tot està escrit en anglès o en alemany. I de manera que ells, les escoles i tot, de manera que alguns pràcticament no sabien ni portuguès sent al Brasil. Llavors el govern va fer un plan molt fort d'acabar amb aquests guetos i tot això. De manera que n'hi ha pocs, encara que siguin descendents d'italians o de polonesos, això, la majoria ni saben la llengua ni tot això, de manera que, i sobretot venint cap allà, esclar, allà és el que ells porten, el que sí que hi ha una sèrie de costums i coses que és una barreja, que és la dificultat de treballar amb aquesta gent, en el sentit que no hi ha una cultura pròpia. Arriben a un lloc que no hi ha res, i per tant són ells, però quina cultura d'italiana, d'això. Llavors és I aquest desarrelament és molt important en el sentit que no només és un desarrelament cultural, sinó desarrelament també religiós. I per això passen d'una església cap a una altra i tot això, o d'una terra cap a una altra. I esclar, això és... Me'n recordo aquells que deien, però com és que marxes ara d'aquí, que ja tens la terra, tens la plantació de cafè i tot això? Me n'he cansat. I va vendre allò i s'ha anat a buscar un altre lloc en què no hi havia res, començar de nou. Diu, i els teus fills, això? De manera que
és aquesta itinerància, falta d'arrels socials, religioses, de costums, de tot això. Parlant amb ells i tot això a nivell, dic que aquí no hi havia cap cultura perquè no hi havia ningú, només hi havia la selva. Els indis viuen a les reserves i tot això, però no tenen cap influència. I llavors, jo una cosa, parlant fins i tot amb l'alcalde i amb altra gent, els dic, mireu, aquí no hi havia cultura, sinó que l'hem de crear nosaltres. I els que l'han de crear són aquests que estan naixent ara aquí. Des d'on? Des de l'església, des de l'escola, des del que és la política, de manera que dependrà el futur de crear una base cultural d'aquí pròpia, arrelada, de nosaltres. Nosaltres tenim aquesta gran responsabilitat perquè ells no ho tenen. I depèn del que nosaltres els hi donem. Només una cosa curiosa, jo a un li preguntava, a veure, quin és el menjar, canalla o joves, el menjar típic d'aquí, de la nostra regió? Arròs i feijão. Dic, no, això és de tot el Brasil, típic d'aquí. No. Digue'm algun tipus de música pròpia d'aquí o tot això. El forró, no, però el forró i tot això és propi de tot el Brasil. D'aquí teniu això. Teniu algun tipus de cançons de Nadal, així com nosaltres aquí en tenim, doncs, quantitat o tradicions i tot això? Comencen a cantar cants de la missa. Vull dir, no, però això no és. Algun tipus, motiu del Nadal, panetone, però vull dir, el panetone no és, o sigui, i esclar, aquí el gran perill és quin tipus d'informació i de formació es dona, de manera que la responsabilitat nostra és immensa i veurem, a veure com aquests que van naixent, que van creixent ja allà, doncs vagin tirant endavant. Però van néixer unes pastorals que sempre són per suplir tota una sèrie de mancances per part del govern. Per exemple, la pastoral de la salut. La pastoral de la salut, doncs, allà als hospitals això són molt mancats. Llavors hi ha tota una sèrie de persones, de líders, que se'ls prepara en medicina alternativa, moltes és a base d'arrels d'allà, diríem, de fer tota una sèrie de... I també el pastoral de la criança, que va néixer al Brasil a motiu d'ajudar a tot el que era la mortandat infantil i també tot això, de manera que, per exemple, la qüestió de diarrees, de desnutrició i tot això. Llavors van crear, per exemple, per la cara de diarrees, doncs hi ha el que en diuen el sèrum, diríem, bàsic, que és a base d'una mica de sal amb sucre i amb això, doncs, per no quedar deshidratats. També amb el que és el seguiment del pes. No és només pesar, sí, però hi ha un barem que diu si aquest pes no correspon a l'edat i a la d'això, doncs aquí i llavors es va crear la multimistura, que és una mena, com diríem, mena de colacau, podríem dir així, però fet amb coses naturals i que ajuda a reforçar la nutrició i també evitar, per exemple, doncs, posaven esclòfia d'ou, torrat i això, per què? Per la calç. Posaven també fulles d'algunes plantes perquè són contra els vermes i tot això. Després posaven també llet en pols, de manera que tot això ha ajudat molt a la canalla a rebre una nutrició. De manera que veiem tota una sèrie d'aspectes. Després, les associacions que s'han anat creant, emprades també per l'Església, de cara a formar els agricultors. Ells tenen una forma de cultivar del sud, però no és la mateixa d'allà. Llavors, doncs, procurar cursos, de manera que hi ha molt treball que es va fent per suplir les mancances que hi ha per part del govern, perquè la regió on som nosaltres és un altre Brasil. Jo crec que els d'allà no ens han d'ensenyar res, perquè allà és allà i aquí és aquí, però sí que hi ha una cosa, jo dic, la mandra, diríem, eclesial que hi ha per part dels laics. Encara tenim això de que el capellà ha de ser el que ha de presidir, el que ha de fer-ho tot això. S'ha començat una mica posant els diaques permanents, però encara hi ha diòcesis o llocs en què no hi creuen, però encara són persones ordenades i que tenen. Però aquest fet, diríem, de despertar, s'ha de despertar els laics de dir nosaltres hem d'anar assumint
i no esperar que ens vingui de dalt. Esclar, per exemple, en allà hi ha uns fulletons que ja va destinat a les celebracions que en diuen de la paraula, sense el capellà, però no sé, en tot el Brasil se'n deuen editar uns 4 o 5 milions o més. Mira que cada setmana tenen tot per seguir el que és aquest seguiment. Després, tot el que són escoles de formació, teologia, catequesi i tot això. Són coses que des d'aquí és inimaginable que es faci una assemblea de la parròquia. Me'n recordo quan estava a la parròquia, l'assemblea consistia en un matí com a màxim. Això de 2 dies reunits tots en allà, dormint en allà, donant-los menjar i treballant, perquè gairebé és inimaginable, no? De manera que aquí s'ha de despertar aquest sentit de que no esperar que ens vingui de dalt i que els capellans ho han de fer-ho tot, sinó assumint. Però esclar, aquí hi ha una cosa, preparar líders aquí perquè ho puguin fer, perquè, esclar, si no, llavors la gent aquí diu, no tenim el capellà, doncs no tenim. Si no, dir molt bé, capellà no hi és, però nosaltres ens formem i, esclar, aquests capellans han de formar, preparar aquesta gent i, sobretot, que vegin que ells ho poden fer i que és un valor. No dir, bé, és una missa light, més d'això, no, si ve el capellà sí, però si no, no. Sinó veure, i esclar, preparar la gent i tot això és un treball que ells ja tenen molta tradició allà, de molts anys, i aquí encara no s'ha despertat. Per tant, sí, diríem, ens han d'ensenyar, sí, ensenyar en el sentit de veure què es pot fer i què s'ha de fer, però ho hem de fer-ho nosaltres, no ens han de venir ells aquí a ensenyar. Crec que hi ha diverses coses. Una és, primer, aquest sentit tan clerical de l'Església de que hi ha els capellans i, en un segon ordre, els laics. Encara que es diu, no, els laics i laics, doncs sí, però encara hi ha aquest de que és el capellà qui ho ha de fer-ho tot i tot això. Esclar, tot canvi cultural, i quan parlo de cultura no és només la cultura d'això, sinó dintre de l'Església, és una cosa que requereix molt de temps, molt d'esforç i una visió molt forta. I aquí la gent està molt asseguda, molt apoltronada, diríem, molt d'això, esperant. Aixecar-te i començar a caminar és difícil. I per tant, anar fent això i encara hi ha aquesta mentalitat de nosaltres, o no sé si és que o no servim o no és una cosa que ens toqui, sinó que han de ser ells els que ho facin. I fins que no es canviï aquesta mentalitat i que no es cregui que cosa de fer una celebració sense capellà és només cosa de grupets, de molt progressistes, això, sinó que sigui el normal, em sembla que s'ha de canviar molta cosa encara.